Bueno, pues molt bon dia i moltes gràcies a totes i a tots per la vostra presència. Simplement el que volia és agrair a tots vosaltres, representants dels mitjans de comunicació de Castelló, el tracte basat en el respecte que hem tingut durant aquests anys. Crec que la qualitat democràtica està basada fonamentalment en uns mitjans de comunicació potents i capaços de traslladar allò que és la realitat, les distintes opcions, el pluralisme a la societat. Crec que el treball que heu fet és un treball extraordinari en el que ens hem sempre entès en la base del respecte. Este govern ha volgut ser un govern respectuós amb les mitjans de comunicació i, per tant, respectuós amb el conjunt de la societat valenciana. És també molt important el paper de territorialitat que té la pròpia missió dels mitjans, val a dir que Castelló té un conjunt de mitjans que han estat capaços de portar les inquietuds de la societat i espero que continuï d'ara endavant, a pesar de totes les dificultats. Hem patit crisis molt profundes, crisis que tenen que veure les conseqüències de la pandèmia, després també de tot el que ha significat les conseqüències de la guerra que encara estem patint d'Ucraïna. En aquest sentit hem estat també intentant donar-li suport als mitjans de comunicació perquè creiem que és fonamental. No hi ha democràcia sense mitjans de comunicació potents i no hi ha democràcia sense periodistes. I per tant, això ha estat sempre la manera d'entendre la governança des de la presidència que he tingut l'honor d'ostentar fins aquesta setmana. Per tant, avui, sobretot, és un dia d'agraïment i de també reivindicació del paper de la comunicació i d'una societat cada vegada amb major qualitat democràtica. La independència dels mitjans és fonamental i espero que tant en els mitjans públics com en els privats en aquest temps se continuï donant-li tot l'oxigen que necessita la democràcia, que passa fonamentalment per la llibertat d'expressió. I moltes gràcies, com sempre, al vostre servici, a la vostra disposició en allà on estiga a partir d'aquest moment, que és on ens han situat els ciutadans, que és en l'oposició, una oposició que ja dic que serà una oposició responsable, que serà intransigent amb els intransigents, però que serà respectuosa i que serà propositiva. És la nostra voluntat. Durant aquest temps també nosaltres estem, sobretot, buscant alçar l'alternativa. La gran missió que li correspon al Partit Socialista és alçar una alternativa progressista capaç de l'any 27 intentar i aconseguir que hi hagi aquesta consolidació del canvi que ara s'ha interromput. President, una setmana on se farà aquest traspassament de poder a la Generalitat i també una setmana on una de les diputacions que encara estan sense conformar, que és la de València, també com veu aquesta negociació de cara a la presidència de la Diputació de València? Mira, en primer lloc cal constatar que hi ha una majoria progressista, que els ciutadans han votat una majoria progressista per a la Diputació de València, que es conforma a través dels ajuntaments, i per tant la lògica democràtica porta que hi hagi una majoria progressista en el govern. Des d'aquesta perspectiva, el Partit Socialista encapçala aquesta posició per dret democràtic i sense cap dubte Carlos Bielsa és el candidat que reuneix més suport i el que ha d'encapçalar des de la generositat i des de la capacitat d'entesa, evidentment que sempre hi ha que fer la conformació de governs de diversitat, però entenem que hi ha un objectiu comú i és que la Diputació de València estigui governada per aquells que els ciutadans han decidit. Aquestes negociacions arribaran a bon port de la seva Constitució la setmana que ve? Esperem que siga així. Jo crec que, en aquest cas, el candidat a president de la Diputació, Carlos Bielsa, que compta amb tot el suport dels socialistes valencians, però que compta sobretot amb el suport de la majoria democràtica de la ponència, estic segur que en totes les converses s'intentarà fer les aproximacions necessàries. Però crec que en aquests moments el que hi ha de deixar ben clar és que davant de l'amenaça d'un govern de PP-Vox, que a més va en contra del que s'ha avançat en la Diputació d'aquests temps, el raonable és posar-se d'acord i mirar endavant. Volem una Diputació com la que ha significat el mandat d'Antoni Gaspar,
que ha estat una diputació per a tots els ajuntaments, sense discriminacions, sense convenis, o volem convenis especials per a persones, per a ajuntaments especials, discriminatoris, o se vol tornar a la diputació de Rutos. La diputació de Toni Gaspar, que ha sigut una diputació d'abans i una diputació municipalista, que ha fet possible donar a la Generalitat els fons de cooperació municipal, que li ha dotat més autonomia als ajuntaments, o volem tornar a la diputació de Rutos, del clientelisme i de la corrupció. Sobretot el que crec que és la meva missió és liderar l'alternativa. Jo no vaig estar en la posició diària, ja saben vostès la direcció del grup parlamentari que està encomanada a Rebeca Torró, a Maria José Salvador, a Arcadi Espanya i a José Chul, que seran les persones que portaran la direcció del grup. I jo vaig estar com a president del seu grup, però sobretot la meva missió és enfortir l'alternativa. Nosaltres durant tot aquest temps hem aconseguit que la Comunitat Valenciana estigui molt millor que l'any 15, està objectivament, en les dades a la mà, està molt millor que estava en el 2015, i del que es tracta ara és de pensar com a partir del 27 la comunitat pot tornar a enganxar aquesta dècada d'oportunitats que tenim ara endavant. No sé si el president vol enviar el missatge després del crim masclista que ha anat a la província de València. És terrible, és horrible, és una sensació d'impotència. Mira, quan acaba este mandat, de la qüestió que em sent més impotent és que hem pogut avançar molt poc. Hauríem d'avançar com més com a societat. Mentre hi ha crims masclistes com el que vaig haver ahir, no es pot dubtar si hi ha o no hi ha violència de gènere. Això és una realitat, malauradament una realitat que veiem d'aquesta manera tan crua. A mi em sembla que no se pot ser mai equidistant respecte a la ignomínia, mai se pot ser equidistant davant de la violència de gènere. La violència de gènere, a més, és que està basada en una ideologia que hegemonitza l'home front a la dona, pensant-se que tenen algun dret específic. És terrible, i sobretot avui pense en aquest xiquet que s'ha quedat soles, que s'ha quedat al món d'una manera terrible, sense saber cap a on mirar. I crec que hem de fer un gran esforç perquè tota la societat unida acabi en aquesta situació. No pot haver la més mínima divisió davant de la lluita contra el masclisme i contra la violència de gènere, com no tenia que haver ninguna divisió davant del terrorisme. Este terrorisme masclista és un terrorisme que està permanentment, a més, en tots els àmbits. I això no ho podem permetre. Per tant, cap equidistància enfront de la violència de gènere i el meu suport a la família, als amics i sobretot a aquest xiquet que malauradament per un assassí miserable i per una cultura que el defensa, ahir s'ha quedat sol les maneres. Canviant dràsticament el tema, no sé si veuràs que anem cara a cara entre sí, jo crec que sí, no? És com la final de la Champions. Sí. No, per supost, jo crec que és molt important. Mire, a la fi el que no s'entén és que no s'hi produïsquen més debats. És veritat que el que hi ha que fer és d'alguna manera organitzar-los adequadament, però bé, ara hi ha un debat i hi ha que viure, hi ha que veure i hi ha que saber què és el que explicita cada candidat. El que està clar és que durant tot aquest temps hi ha una realitat. I la realitat dels fets és que Espanya en aquest moment és el país que ha aconseguit frenar més la inflació, que és el país que ha demostrat com se crea ocupació, que ha demostrat que se pot gestionar la economia tenint en compte els serveis públics, socials i el manteniment de l'estat del benestar. Els resultats d'aquest govern són molt positius. Altra cosa és que la campanya de soroll contra el president Sánchez finalment acaba tenint alguns resultats. Però si parlem de la realitat, si parlem de quina és l'equació en què s'han de posar els ciutadans a l'hora de votar, crec que és prou evident. És prou evident el que va significar el govern de Rajoy i el que va significar el govern liderat per Pedro Sánchez. Això és del que esta nit espera que la ciutadania tingui el major coneixement.
anem a les dades, anem a la realitat, deixem els muros, deixem les manipulacions, deixem els fake news, mirem la realitat, com està Espanya i com està. Cap on volem que vagi Espanya? Una Espanya liderada ideològicament per l'extrema dreta o una Espanya plural, diversa, una Espanya en la que tot el món tingui la seva capacitat d'entendre's i fins i tot de discutir, cosa que estem veient ja en aquests governs PP Vox, pareix que no va ser tan fàcil. President, veus si que s'ha començat a retirar ja els cartells de que té vot i Zapote. Quina valoració fa, quina opinió té de la pensada d'aquests cartells per tot el Castelló? És la campanya bruta que ha fet el Partit Popular en les autonòmiques, en les locals i ara en les generals. El Partit Popular ha tingut una actitud que no havia passat abans a la Sebastiana, ara també ho hem vist en altres qüestions com la relació de les Corts. És una actitud antidemocràtica i és una actitud que va en contra de la convivència. No hi hauria que anar als tribunals, aquestes coses no s'haurien de fer, però cada un és, d'alguna manera, deudor de lo que és una estratègia. I una estratègia que va afecta i va contra la convivència. No és la millor manera. Espero que en algun moment el Partit Popular prime la convivència de la teva confrontació. Moltes gràcies. Gràcies.